Benidorm efectuar la capital del Penedès l'any 1917 per a l'elecció del lloc on pogués instal·lar-se la projectada biblioteca, Romà de Saavedra el va portar al cementiri i li mostrà la tomba a Matilde, lloc on al cap de gairebé 4 dècades les restes mortals de l'autor del glosari haurien de trobar, per desig express de l'interessat, la seva última i definitiva habitada.